per convidar-me. Quan l'Albert m'ha proposat de venir aquí a parlar d'aquest tema no m'ho vaig pensar perquè crec que és molt pertinent, no? Ell em va dir, vine i fes una mica una explicació això que fas de les diferències entre els àrabs, els musulmans, els islamistes, els islàmics, perquè la gent té confusions, etc. I vaig dir, si cap problema, però en un context molt especial, que és el context d'una comarca on hi ha ajuntaments amb molta presència de partits xenòfobs i a Calafell en concret que es presenten. I jo porto dies pensant una mica, imaginar-me aquest context, no és el primer cop que estic a Calafell, però diguem-ne que no ho conec en profunditat. I avui arribo, baixo del tren i davant meu, a l'altra banda, hi havia 4 o 5 nois magrebins, possiblement marroquins o d'origen marroquí, no sé, a l'altra banda, i dic, vale, ja començo a veure de què em parlava l'Albert. I surto de l'estació i em ve un noi negre i em dona això, aquest tríptic, i dic, bueno, molt bé. I al cap de 10 segons, al costat hi havia una senyora amb més tríptics d'aquests i el noi s'acosta a la senyora, li torna els tríptics i diu, la noia diu, gràcies, diu, te tenemos que pagar, i l'altra li diu, no, ja està arreglado. I llavors jo m'he quedat al·lucinat, i a més s'ha anat en direcció als primers nois marroquins que havia vist. Llavors dic, hòstia, el context aquest és complicat. I l'altre tema que vaig fer quan l'Albert em va dir això és d'anar una mica als programes de base. Jo mai m'havia llegit un programa de Plataforma per Catalunya, no havia mai perdut, no sé si ho heu fet, però bueno, vaig intentar fer l'exercici i vaig anar a la web i vaig dir aquest, no sé exactament què és, perquè no forma part d'un programa, és un document marc, suposo, tenen documents marc sobre diferents temes. I tenen un que es diu Immigració i Islam per una altra política migratòria i contra la vulneració islàmica dels drets de la dona. Bueno, l'utilitzarem com a base una mica en la xerrada d'avui, que la idea és fer uns 25 minuts, després així podem fer 25 minuts, mitja hora, després podem fer debat. I, hòstia, si no fos perquè el tema és molt seriós, seria de conya, perquè el document aquest no s'aguanta per enlloc. I com que ens hem de prendre seriosament, vaig dir, bueno, què em transmet això, per on comences? I d'entrada el que transmet aquest document és una profunda ignorància, des de 2 punts de vista. D'entrada, perquè està molt mal escrit, i això m'emprenya especialment. Vull dir, està ple de faltes, diguem-ne que sintàcticament no s'aguanta, és un mal text, i això ja comencem malament. Però en segon lloc, perquè el que diu no és cert, i a vegades pots fer interpretacions, pots deixar ambigüitats, però en alguns casos diu mentides, i llavors jo crec que això és una cosa que no s'ha de permetre, que digui mentides. És més, jo crec que no hauria de ser legal que algú posés coses al programa polític que són mentida, i mentida evident. Vull dir, molts partits polítics tenen tendència d'interpretar les coses, però hi ha coses que són, no se sap si veritat o mentida, i hi ha coses que són mentida, i en aquest programa hi ha bastantes coses que són mentida. Què em va sorprendre? Em va sorprendre, i comencem una mica amb els conceptes, l'ús exagerat de la paraula islàmic que hi ha en aquest document. Per exemple, el títol, Vulneració islàmica dels drets de la dona. Hòstia, què vol dir vulneració islàmica? Vull dir, pot existir una vulneració d'un dret de la dona o d'algú altre? Té algun sentit que sigui islàmic o que no sigui islàmic? I per què no musulmana? O per què no vulneració islàmica? Llavors, dic, hòstia, anem una mica al concepte aquest de l'islàmic. En català, com sabeu, tenim 2 adjectius per referir-nos a allò que és relatiu o pertanyent a la religió, a l'islam. Musulmà, islàmic. Quina diferència tenim entre els 2 conceptes? D'una banda, en molts casos el musulmà es fa servir per les persones, el musulmà és aquell que professa la religió islàmica, i islàmica es fa servir per les coses o els inanimats que no tenen a veure. Això té el seu origen en la llengua àrab, en el qual aquesta diferència sí que és clara, és a dir, la persona és muslim i tot el que és un adjectiu referent a l'islam és islàmic. I aquesta diferència, que en la llengua àrab
té sentit, no pots dir que un art sigui muslim sinó que l'art és islàmic, punt. En català no, el diccionari admet les dues excepcions com a diguem-ne, intercanviables. I aquí diu, no, islàmic, tota l'estona islàmic, no? I què busca? Què es busca en aquest document d'ident islàmic? Doncs el que es busca és generar una certa confusió entre allò que és islàmic i allò que és islamista, que són dues coses completament diferents. Quina diferència tenim entre aquests dos conceptes? L'islàmic és allò que fa referència a la religió islàmica i l'islamista o l'islamisme és una ideologia política. És una ideologia política que fonamenta la seva acció en una interpretació donada de l'islam. Quina? La que sigui. Això és important. És a dir, tant islamista podem per cas, algú que digués que van per tothom igualtat perquè l'Alcorà diu això, com algú que diu ens hem de carregar tots els que no siguin sunnites radicals perquè l'Alcorà ho diu. És a dir, és important diferenciar aquestes dues coses perquè una cosa és una ideologia política, l'altra cosa és un concepte que és en certa manera neutre. Aquí hi ha una clara voluntat d'intentar diferenciar les dues coses. I lligant amb el tema de la ignorància, vaig començar a trobar paral·lelismes. Dins de la història de l'islam hi ha un període, el període pre-islàmic, precisament. És el període que es coneix com el període de la ignorància, el període de la jahiliya, es diu, en àrab. I és el període a partir del qual, simplificant, el que diu la interpretació és que això era un caos, diguem-ne, i vam arribar i això es va ordenar de cop. La interpretació islamista més fonamentalista parteix una mica d'aquesta idea, que hi havia una ignorància i que l'islam la va il·luminar. I una mica el món que descriu Plataforma per Catalunya és aquest món de l'utopia, per dir-ho d'alguna manera. Encara no entro a les propostes, entro en el món que diu que al món hi ha uns catalans que són fills de catalans in eternum, sempre han sigut els mateixos catalans que s'han de reproduir, que són cristians, que pertanyen a l'Europa cristiana, que ha anat pel món, doncs diguem-ne, com ho diu això, sí, els que hem aportat la nostra cultura, tradicions i principis morals cristians. És a dir, hi ha uns catalans que són fills de catalans, que es casen amb catalans, que no tenen a veure amb els espanyols, que són fills d'espanyols, però més o menys, i per això aquí no entrem perquè seria complicat. Hi ha uns europeus cristians i després hi ha el món. Hi ha el món que, en alguns ens hem portat la bona nova i a la resta doncs no els hem portat la bona nova. Però és impressionant aquest patró en tot el document d'aquesta utopia, i a partir d'aquesta utopia es construeix tota la resta. O sigui, construeixen un món que no existeix. I a l'hora de desmuntar una mica els preceptes, molts cops entres, la sanitat, els immigrants... No, escolta, és que estem partint aquí... La base ja és falsa, o sigui, les premisses és falses i per tant el que construïm a partir d'aquí també serà fals. Abans d'entrar en això, alguns matisos, quan parlem de l'islam, del món islàmic, del món musulmà. Què és el món musulmà? Si tinguéssim un PowerPoint aquí, podríem dibuixar els països en els quals la població musulmana és majoritària, i tindríem un mapa que més o menys començaria al Marroc o al Sàhara, aniria cap allà, arribaria fins a Indonèsia, etc. Això és el món musulmà? Home, és el món musulmà? No, depèn, perquè dins d'aquests països hi ha molts ciutadans que no són musulmans. D'una banda, els que són cristians, com pot ser a Egipte, com pot ser a Palestina, com pot ser hindús a la Índia, etc. D'altra banda, perquè hi ha ciutadans d'aquests països que no professen cap religió, és a dir, que són el que nosaltres podem dir ateus. És veritat que en molts països musulmans la paraula ateu no es fa servir, llavors fa una distinció entre el musulmà i el creient. El creient una mica és el que practica i el musulmà és, soc musulmà perquè el ritual de la meva mare del casament va ser musulmà i etc. I que ja passa any empeny. I després, on són els musulmans que no són d'aquests països? On són els musulmans europeus? On són els milions de persones que professen aquesta religió? On són els musulmans d'Amèrica? Quin és el món musulmà? El món musulmà
malauradament per aquests senyors no és una cosa que es pugui dibuixar en un mapa. El món musulmà és una realitat que existeix, si és que existeix, perquè diguem que és difusa, però no, en cap cas podries dibuixar-lo, entre altres coses perquè les persones, qui és musulmà i qui deixa de ser musulmà, és una cosa que no es pot respondre a una enquesta, perquè jo què sé, però jo vaig fer la primera comunió, com és que em dir-t'ho, vull dir, que era cristià i m'han de borrar del mapa, perquè no ho sé, vull dir, és una mica complicat, no? En el cas del Charlie Hebdo, que et posaves tu com a exemple, el Charlie Hebdo és un atemptat que passa a París, que moren francesos i que cometen francesos. És a dir, a mi em fot gràcia, jo per temes de feina haig de viatjar en països àrabs i països musulmans, la meva em diu, hòstia, vigila, Després del Charlie Hebdo, vigila, vigila, què cony vigilo? Però si l'atemptat s'ha produït a París i l'han fet els francesos, vull dir que aquí tenim una certa paranoia, no? Amb el món àrab passa una mica el mateix, no? Al món àrab és cert que hi ha una organització internacional, que és la Lliga Àrab, que agrupa 22 països i que, podríem dir que els àrabs, el món àrab és el conjunt de països en el qual la llengua àrab és una llengua oficial i majoritària, no? No, tampoc, perquè diguem, què fem amb els kurds de Síria o amb els kurds de l'Iraq, per exemple, o què fem amb els berbers del nord d'Àfrica, no? Per tant, el món àrab tampoc és una cosa que puguem representar gaire, no? I els àrabs europeus formen part del món àrab o del món musulmà? Sí, no. De quina generació? La primera, la segona, la tercera, la quarta, cinquena? Podem parlar de cinquena generació, o sigui, podem parlar de quarta generació? Quin sentit té això? Vull dir, en què ens estem fixant? Aleshores, aquest desmuntar aquestes línies fronteres simplificadores és un dels primers passos que podem fer per una mica anar a les bases d'aquest discurs. D'altra banda, tenim una sèrie de tòpics al voltant dels països aquests, que també és important. L'altre dia, per cert, vaig anar a veure Maricel amb la meva neboda, que té 6 anys, i amb el musical, ens m'agrada Maricel, i els cristians i els moriscos, i és que és la mateixa interpretació, és a dir, fins a quin punt nosaltres hem mamat d'aquí, vull dir, els moriscos, els moros, perquè fem servir la paraula moros, cony, és que no ens hem de limitar aquí per dir coses rares. Els moros, aquest concepte de moros, depèn si el fem ben servit i si el fem amb... Si tenim amics moros, o sigui, els moros el primer que es pot dir moro, i el que té amics moros, els pot dir moros, es pot dir com li doni la gana. Però qui són els moriscos a Maricel? Qui són els moriscos a Maricel? Hòstia, els moriscos al Maricel són els ciutadans de la península ibèrica que el 1609 són expulsats i que portaven allà des del 711. Vull dir que els moriscos, aquest concepte dels moros, o sigui, portaven 800 anys, eren de generació ja l'hòstia, generació 125, no? Però encara, llavors, el que vull dir amb això és que aquesta concepció ve donada de molt enrere, la tenim molt arrelada a la societat, a l'escola. Aquesta divisió de nosaltres i els altres ens ve de molt antic, no? I per lluitar-hi hem d'intentar anar una mica a les complexitats i a desmuntar que aquestes realitats existeixen. Vaig una mica... algunes dades abans d'entrar al programa per la Plataforma de Catalunya, que en tinc ganes. Quins són els països musulmans, els països amb més població musulmana del món? Doncs Indonèsia, Bangladesh, l'Índia i el Pakistan. Aquesta resposta possiblement molta gent no us la donaria, que són països que no són països àrabs, per començar. Seguim Egipte, Iran i Turquia bastant junts, no? És a dir, dels 7 països amb més població musulmana, només tenim un país àrab. Vull dir, aquesta idea dels moros o els musulmans del nord d'Àfrica, els musulmans del nord d'Àfrica no són ni una cinquena part dels 1.500 milions de musulmans que hi ha al món. Què tenen en comú l'Índia, el Pakistan, Bangladesh i Indonèsia, a part d'estar més o menys a centre-Àsia, centre-est d'Àsia? Doncs que els 4 països han tingut un cap d'estat o de govern, i en algun cas les dues coses, electe, que és una dona. Cosa que no hem tingut a Espanya, no hem tingut a Itàlia, no hem tingut a molts països del nostre voltant. Per tant,
aquest tòpic de la dona, d'oprimida, etc. Són societats que la dona s'oprimeix, hi ha societats on hi ha persones que tenen actituds masclistes o feixistes, ja tenim paraules per descriure aquestes coses, no perquè ens inventem més paraules. Vull dir, aquell que utilitza la violència, es vesteix de militar i porta armes per imposar per la força el poder contra un altre, és un feixista, no és... Bueno, digue-li islamista, però per què el que fa accions violentes amb això en diem un terrorista islamista i el que fa terrorisme a la marató de Boston que es carrega dos tios és un terrorista seca? O sigui, a què ve aquesta distinció? No ho sé. No és tan d'extrema dreta una cosa com l'altra. Aquesta ignorància de l'islamisme radical no és la mateixa ignorància que trobem a Plataforma per Catalunya. Jo m'ho pregunto, i m'ho pregunto seriosament, perquè és que no acabo de trobar respostes. Segona, la violència, societats violentes i el que tu vulguis. En els països majoritàriament musulmans, el percentatge de morts cada 100.000 habitants és 2,4. 2,4 morts violentes cada 100.000 habitants. Mitjana mundial, 7,5. No és que no siguin països més violents que la resta, sinó que en general són països menys violents que la resta. On està la violència? Quins són els països més violents del món? Doncs Honduras, Guatemala, Venezuela, Belize i algun altre a Centroamèrica que m'ho oblidat el mateix. I els països més violents estan allà. Que vol dir que els americans siguin violents? No. Vol dir que allà hi ha violència. Una tercera part dels morts violents al món passen a Amèrica. I del mig milió d'homicidis que diuen que hi ha al món, doncs hi ha 18.000 al món, l'any 2014, que van morir amb el que en podíem dir atemptats terroristes. Aquí ja no entro perquè si no ja estaríem fins demà, però vull dir que més o menys podem dir atemptats terroristes, 18.000 del mig milió l'any 2014. El 80% en 4 països, que si no els miro perquè no els sé, Síria, Pakistan, Afganistan i un altre. El 90 i llargs % d'atemptats terroristes es produeixen en països on hi ha vulneracions explícites i flagrants dels drets humans. No sé exactament aquesta realitat, que aquestes dades són 4 dades que no us penseu que jo soc cap investigador que porto fent el doctorat a Oxford ni res per l'estil. Aquestes dades les pots intuir, les busques a Israel. Les busques a Israel i les trobes també, però les busques a internet i trobes infia per les dius. No estic anant a buscar cap tipus d'estudi molt rocambolès ni porto molts anys investigant sobre aquest tema. Bueno, anem una mica al programa, perquè hi ha algunes coses interessants. D'entrada, això, és que a mi m'ha al·lucinat, no contractarem immigrants, sinó n'hi ha de països europeus comunitaris, de països de l'est, o en qualsevol cas d'Amèrica Llatina, que els d'Amèrica Llatina els violents, vull dir que han tingut relacions històriques i els que han aportat la nostra cultura, tradicions. Veieu aquesta idea, de nosaltres, els catalans, d'herència catalana, que no ens hem barrejat amb ningú més, ens barregem, hem anat a exportar. Llavors hi ha mentides que m'emprenyen especialment, que són el tema de... Els violadors són musulmans marroquins africans, que els marroquins no són africans, o pakistanesos, Hòstia, llavors, és a dir, jo contra aquestes coses, crec que aquestes coses haurien d'estar prohibides, i que jo no sé, no és per donar-vos idees, però vull dir que no és un problema que els feixistes no estiguin a l'Ajuntament, sinó que és que hi ha coses que senzillament han d'estar prohibides, i aquesta ha de ser una de les campanyes. I després, contra un atemptat, això, embolicat dels drets humans, aquí, bàsicament el que diu aquí és que tu no pots tenir una parella que sigui musulmana, perquè, has de tenir 5 anys de vida en comú, no pots contraure matrimoni sense tenir permís de residència, és a dir, si tu tens una parella de fora, el que has de fer, no ho diu, però suposo que el que has de fer és anar-te'n fora i viure 5 anys i després tornar. És a dir, el que hi ha aquí és una vulneració, no dels drets dels musulmans ni dels immigrants, aquí una vulneració de drets, punt. I això ho trobem en diferents apartats, vull dir que a vegades deies, i tens raó, perquè deies, les seves vulneracions de drets són les nostres vulneracions de dret. No, és que no és retòrica, és que és cert. O sigui, en aquests programes el que estem tenint aquí és vulneracions de dret, i després en veurem altres exemples, perquè n'hi ha.
I després una cosa, i després coses que són inaplicables, no? 30% més, les penes 30% més a l'immigrant il·legal. Com si això fos un impost, no? Bueno, l'immigrant il·legal, pues por 0,3 le sumes, no? O sigui, són coses que no són realitzables, que no funcionen d'aquesta manera, no? I per tant, és important fixar-se en les propostes concretes, perquè les propostes concretes és on trobes les contradiccions. I jo crec que els pamflets i les campanyes que s'han de fer han d'agafar aquests documents i dir, escolta, això no és veritat. I no és per això, per això. I anar a desmuntar-ho des d'aquí. Perquè l'altre argument, que és perillós, que és l'argument dels partits majoritaris que no són feixistes ni xenòfobs, que és no parlar del tema, no? Que a mi és una cosa que em preocupa, que és dir, no, això deixem-ho perquè és un tema perillós, no? Un tema perillós el que estàs fent és arraconar-lo i no solventar-lo. Vull dir, el problema l'has de posar sobre la taula i a partir d'aquí marcar-lo i atacar-lo. I mentre fan això li paguen 4 duros al tio negre que estava a la porta de Llonsis perquè no animi el pamflet fos negre, perquè així se suposa que m'impressionarà. L'Albert em deia que alguns partits aquí es venten que són el primer partit que tenen negres a les llistes, no? Que és una cosa que ha passat en altres llocs i que hi ha històricament a Barcelona i a la Generalitat, doncs, àrabs que d'això n'han fet el seu mitjà de vida i que se n'han aprofitat, no? O sigui, que s'han posat que l'àrab a la llista de Convergència o l'àrab a la llista del PSC era la quota, i aquest tio doncs, era una mica el cacic del tinglado i jo utilitzava això per un seguit de relacions de favors en determinats aspectes. Hòstia, estem al 2015. Estem al 2015, intentem tirar una mica endavant d'aquest discurs. Després, curiosos punts en comú amb altres partits polítics, no? Sobre l'assistència sanitària, per exemple, només urgent i per motius humanitaris, i sobre el dret a vot, no? Aquí m'aturo un moment, no? El dret a vot, només que puguin votar, argumentació rara i mal escrita, però el que venen a dir és dir, bueno, en alguns països sí, no estem en contra del tot, que alguns països poden, però només del fet que només si són democràcies els seus països, no? O sigui, collonut, vol dir que el ciutadà és culpable que en el seu país sigui una dictadura. Vull dir, com tots sabeu, aquí, fins l'any 75, tots érem una colla de franquistes i érem els culpables que això ens hagués impedit, segons aquesta retòrica, que no és només de Plataforma per Catalunya, insisteixo, amb aquests acords de l'intercanvi, de dir, bueno, doncs, si tu em deixes votar els meus, jo et deixo votar els teus, aquests acords de reciprocitat que es donen, i que en el fons culpes al ciutadà, o sigui, de què hem estat parlant? El problema és que no aguanten el més mínim anàlisi teòric, vull dir que són ofenses intel·lectuals, per entendre'ns, no? Vull dir, què vol dir això? Que a Tunísia fins al 2011 no podien votar perquè ja al 2011, ara a partir del 2011 sí que ja són una democràcia. Hòstia, jo no ho sé, vull dir que potser no ha de poder votar tothom que està aquí el primer dia, ni els turistes, jo què sé, muntem-ho d'una altra manera, però no fem servir criteris que no s'aguanten per enlloc. A mi és una cosa que la veritat em sorprèn i crec que se n'ha de parlar i que s'ha d'anar a l'arrel de la contradicció, perquè si no es va a l'arrel de la contradicció, la cosa no xuta.